L'escriptora Maria Mercè Quartiella ha presentat germans gairebé bessons a la Cate. És la seva tercera novel·la i la canceta la nova línia editorial de Brau Edicions, narrativa contemporània, una col·lecció que plegarà autors catalans. L'acte ha comptat amb la participació del guionista i novel·lista Jair Domínguez. Germans gairebé bessons parla de les relacions humanes dins una història trepidant. La novel·la parla dels germans. Era una relació que m'interessava molt explotar. i les relacions humanes m'interessen sempre molt i m'interessava molt doncs, eh, parlar dels germans, eh, d'aquesta relació, que és una relació que no és escollida, que és una relació que et ve donada, que és una relació d'iguals, no és ni amb els teus eh, subordinats, que són els teus fills, ni amb l'autoritat, que són els teus pares, que és una relació molt, molt multiforme, perquè tothom la viu d'una manera diferent, fins i tot aquella gent que no té germans, a vegades la viu com una carència, i on sempre uh, la gent, uh, la, la, els teus germans et veuen molt com tu eres en el passat i a vegades no com ets en, en el present. El pes del passat en aquesta relació és molt important. Això ha manit dins d'una història una mica trepidant on uns personatges deuen una quantitat, dos germans i un d'ells que és un home i la seva dona, deuen 5.000 euros i han de reunir aquests 5.000 euros en sis dies. Per tant, els diners són una pressió important sobre els personatges, perquè 5.000 euros no és una gran quantitat, però quan no els tens són molts diners, i per altra banda, 6 dies són molt pocs diners, molt poc temps per reunir tants diners. Aleshores, els personatges, tots ells, van pensar en diverses estratègies, ben intencionades però poc efectives, per reunir aquesta quantitat, i sobretot no compten amb els altres a l'hora de buscar solucions. Tots pensen que són ells els que hauran de solventar la papeleta. Coincidint amb aquesta publicació, l'autora ha obert una secció al bloc del llibre on demana microrelats de 75 paraules que reflexionin al voltant del concepte germans. Doncs, eh, amb uns quants amics i amigues lletraferits i d'aquests que els hi agrada escriure a tot hora Vam, vam, pensar doncs, que estaria bé que, que entre tots poguéssim reflexionar una mica sobre el concepte germans. Llavors, això se'ns va acudir a un petit grup i llavors vam decidir expandir aquesta iniciativa, diguéssim, a, tot a, a tots els amics i companys que generosament s'han ofert a escriure un microrelat que només havia de complir dues condicions, 75 paraules i que hi sortís la paraula germà i estem molt contents perquè la veritat és que tothom s'ha animat i, i trobem que és una iniciativa molt maca. Molts dels assistents, pensant en el regal per la propera Diada de Sant Jordi, s'han endut un exemplar de la novel·la signat per l'autora.